Bon dia, senyories. Gràcies, senyor president. El Partit Popular pot ser que el definisquen moltes paraules, la seva política almenys i la seva manera de fer govern. Una d'elles és clientelisme. I no és casual. Una vegada i una altra salten als mitjans de comunicació escàndols com el PP utilitza la seva majoria absoluta i opacitat per a corrompre els sistemes de selecció i accés i col·locar a la gent. Això que es diu clientelisme, nepotisme i altres figures del mateix camp de l'enxufisme. Avui demanem que es creï la comissió d'investigació relativa a un dels escàndols que acompanya la gestió de la sanitat pública. Agraïm, com sempre, la massiva presència del govern en estos plens. I m'estic referint als contractes temporals i regulars sustentats en diversos pilars. Il·legalitat, precarietat, explotació, opacitat i enxufisme. Sobre aquest tema, el conseller va voler donar la imatge que es tractava d'un cas aïllat quan va saltar a la premsa l'escàndol de les contractacions a l'Hospital Doctor Peset. I així va intentar resoldre-ho. Però res més lluny de la realitat. És més, va haver un cessament. Es va voler donar la imatge que es tractava això d'una persona responsable. El gerent del Departament de Salut del doctor Peset, el senyor Vicente Pastor, va ser el cap de turc en aquest cas. No obstant això, insistisc, són moltes les persones professionals del sector i representants sindicals els que s'han posat en contacte amb nosaltres per a informar-nos que el cas de l'Hospital doctor Peset és un de més, però no és un cas aïllat, perquè la dinàmica instaurada per la Conselleria de Sanitat és precisament aquesta. Això és, que el del doctor Peset, allò que passa al doctor Peset és la normalitat, és allò habitual. No és l'excepció, en contra del que el conseller de Sanitat ha pretès fer-nos creure durant aquests mesos. Per exemple, Castelló, altes i baixes cada dia laborable de la setmana. Això és una planilla d'una persona que treballa en aquestes condicions. Se li dona d'alta i de baixa el dilluns, el dimarts, el dimecres. El dijous, que és 9 d'octubre, aquesta és la planilla d'octubre, no se li dona d'alta perquè és festiu. Alta i baixa el dia 10. El cap de setmana no se li dona d'alta. I així durant tot el mes. Alta i baixa el mateix dia durant tots els dies de la setmana. No se li paguen els caps de setmana, no té cobertura social els caps de setmana, no té cotitzacions a la Seguretat Social els caps de setmana. En casos com el clínic tenim coneixement de nomenaments per allò que ni existeixen, realitzats al marge de qualsevol procés de selecció, destinats, això sí, a familiars i amics del Partit Popular Societat Anònima. Sembla que la pràctica ja va començar en 1993. En el 2012, una persona ho va fer públic al diari Levante. No ha tornat a treballar mai més en el Bolsín. Així, d'una part tenim la il·legalitat relativa a l'accés, al marge de la borsa de treball, estem parlant del Bolsín, no de la borsa, sense control ni participació dels sindicats, amb total opacitat, sense complir cap criteri constitucional d'igualtat, mèrit, capacitat i publicitat. I d'una altra part tenim l'abús al que se somet als contractats. Se'ls contracta per dies, o de dilluns a divendres com es mostrava en la planilla, per a no pagar els caps de setmana, negant-los les cotitzacions, i així es mantenen els contractes durant mesos. Miren este gràfic. 486 contractes per un total de 11 anys de treball i 8 mesos. El 65,43%, això blau, són contractes d'un dia. Això verd, el 14,8%, són contractes de dos dies. I allò groc, el 6,79%, són contractes de tres dies. És a dir, el 90% de contractes d'esta persona durant 11 anys i 8 mesos varen ser de 1, de 2 o de 3 dies. Esta persona ara treballa en Castella-La Manxa. Es va rendir. No ho diguem nosaltres. Ho diu l'informe de la inspectora de treball, que diu: la pràctica de baixes en seguretat social amb correspondència a dies festius o de finalització de setmana o encara 100 dies laborables per a donar una subsegüent alta l'endemà o dos dies més tard
no existint causa que justifique un nou nomenament implica un incompliment de l'obligació de mantenir l'alta i correlativa de cotització al règim general de la Seguretat Social, sense empara en l'ordenament jurídic, atès que subjau una relació de serveis sens dubte indefinida o no sotmesa a termini objectivament determinable que s'interromps sense que aparega justificació, màxime tenint en compte el reconeixement per part de l'empresa de la incorrecció d'aquesta conducta. És a dir, el que ve a dir és que no se pot tindre una persona 11 anys treballant en contractes d'un dia, perquè això és fraudulent, no té empara legal, i perquè és trencar unes cotitzacions i unes prestacions socials que no estan justificades del seu trencament. L'adreça de l'hospital va reconèixer davant de la inspecció laboral la conducta irregular i el coneixement de la irregularitat. I llavors la pregunta és, per què es fa? Per què ho feien? Per què ho fan en més hospitals públics? És una directriu de la conselleria? I això és el que nosaltres volem esbrinar. Tenim proves que durant l'expansió se continuava incomplint la norma. Solament demanem que s'investigui, senyories. Solament volem transparència, democràcia, que s'investigui si aquesta pràctica habitual és una pràctica que s'ha instal·lat per una consigna des de la direcció de la conselleria. La segona tanda de preguntes és, pensen pagar d'ofici les retribucions aparellades a la regularització? Perquè quan ha intervingut la inspecció de treball, òbviament el correlato és que això s'ha de regularitzar i això costa diners. O tindran que reclamar-ho els afectats? Anem en primer lloc a una de les fonts del problema, la famosa disposició addicional primera més comunament coneguda com bolsín. Se suposa que només pot utilitzar-se per a les contractacions inferiors a un mes. Se suposa que ha d'haver una sol·licitud prèvia i el coneixement de la idoneïtat dels aspirants, de les persones aspirants. En la pràctica duren anys. La persona d'este gràfic, 11 anys i 8 mesos. L'administració apel·la a la legalitat del bolsín escudant-se en les sentències dictades sobre aquest tema. Tinguem en compte, a més, que les persones a través del bolsín van adquirint experiència per a la bolsa. És a dir, el que entra per la porta falsa del bolsín perquè és amic de no sé qui, va adquirint experiència a la bolsa i se va posant per davant de persones que potser tenen més mèrit, més capacitat o millors condicions per accedir al lloc de treball. Però la porta falsa del bolsín es passa per davant. Bé, quan se fa referència a la jurisprudència, se cita una sentència del Tribunal Suprem del 21 d'octubre de 2009 amb un argument que desvela la barra amb la que se tracten aquests temes des del govern. Perquè la sentència afirma, és veritat que per aquests nomenaments de personal per termini igual o inferior a un mes no es preveu un procediment específic i que tan solament es disposa que es crearà una comissió de seguiment de la idoneïtat dels nomenats i d'altra banda que la direcció dels centres de gestió nomenarà amb caràcter urgent a la persona d'entre els aspirants que reunisca el requisit per a l'acompliment del corresponent lloc de treball. Però aquestes omissions als principis que han de regir la contractació del personal de les administracions públiques no exclou de cap manera que aquests se seguisquen en els diferents processos selectius per a tan curt espai de temps. És a dir, serà la impugnació d'aquests processos quan el recurrent pugui alegar la vulneració d'aquells si s'escau. El que ve a dir el Tribunal Suprem és que no n'hi hagi una normativa específica no vol dir que se puguen saltar a la torera els principis constitucionals d'igualtat, de publicitat, de mèrit i de capacitat a l'hora d'accedir. Això és el que diu aquesta sentència, però això el Partit Popular se ho calla. El que ve a dir, com dic, és que els principis constitucionals per una omissió en la normativa no cauen, se tenen que aplicar igual. Aquesta part de la sentència, com dic, se la salten a la torera i s'incomplix de manera sistemàtica. Existeix la directriu d'atorgar previsions de baixes menors a un mes per a poder nomenar a qui es vulga a través del bolsín. És a dir, quan hi ha una baixa que se sap objectivament que va durar més d'un mes, com per exemple una maternitat, se fracciona aquesta baixa, aquesta substitució, per a poder nomenar a persones a través del bolsín, saltant-se tots els filtres constitucionals. Tot això està passant dia rere dia en la nostra administració pública sanitària. Un afectat diu que té un armari en sa casa només amb contractes. Un armari s'ha comprat només per a guardar els contractes. D'altra banda tenim el tongo, tongo, tongo quan hi ha concurs en el que premien l'ocupació de llocs de nomenaments polítics i el tribunal amanyat per a premiar els amics i familiars d'algun conseller o alt càrrec, com va passar a la FE quan es va proveir la plaça de microbiologia. Ara, en les seues mans està, senyories, investigar
o seguir en l'abús i la il·legalitat, transparència o seguir amb l'opacitat, principis constitucionals o govern del PP. Gràcies, senyora Oltra.